He elegit aquest carrer Major, com veieu, al fons la catedral de Tarragona. Crec que els que som d'aquí encara no som prou conscients de l'espectacular que és veure en aquest carrer tan estret i aquestes escales al final de tot la nostra imponent i inacabada catedral. Ho he elegit perquè ja de ben petit, jo per aquests carrers hi voltava, vaig estudiar al conservatori que estava al bell mig del carrer Major, més tard vaig estudiar al col·legi seminari, i per mi, evidentment, el casc antic de Tarragona, on també havien viscut els meus avis, forma part de la meva vida, de la meva història, i espero que sigui també del meu futur, perquè trobo que és un dels llocs més entranyables de totes les ciutats que he conegut. I he elegit la platja La Rabassada. Tarragona sense el mar, o jo com a tarragoní sense el mar, no seria res. D'això ho sabem els que som d'aquí i forma part absolutament de nosaltres. La platja La Rabassada per mi també forma part de la meva petita història. Ja de ben jovenet veníem a peu amb els amics a la platja a jugar a futbol, a banyar-nos, i ja de més gran amb els meus fills és la platja més urbana segurament, però amb més serveis per nens petits i la que venim a disfrutar-ho moltíssim. Bé, el tercer he elegit el Teatre Tarragona. El Teatre Tarragona també forma part de la meva història familiar. El meu avi havia treballat, el meu pare m'havia explicat moltíssimes anècdotes i, de fet, tots els anys masses anys que va estar tirat i amb obres, com les coses a vegades que passen a Tarragona que duren massa, jo vaig tenir moltíssima il·lusió en que aquest teatre tirés endavant. Estic content perquè està construït, forma part també, jo que les arts escèniques, per mi, lògicament, forma part de la meva vida i de la meva professió i de la meva passió. Estic molt content que aquest teatre funcioni i sobretot molt content perquè pel que sé, no perquè hi pugui anar molt sovint, el més important és que s'hagi omplert de públic i això crec que a Tarragona ho tenim. Bé, estem aquí al Camp de Mart, un lloc que lògicament té molta història, però tal com està segurament podria tenir la mateixa història que jo, que algo més de 45 anys. Per mi també forma part de la meva vida, perquè jo vivia molt a prop d'aquí, amb la meva família, i aquí darrere anava al col·legi de Sant Pau durant bastants anys, o sigui que per aquí veníem inclús de tant en tant a fer alguna gambarrada que veníem amb els companys. L'Auditori del Camp de Mart és evident que és un altre dels espais emblemàtics de Tarragona i per les arts escèniques i musicals, i jo aquí he cantat òpera. Vam fer un Barber de Sevilla amb els amics de l'Òpera de Sabadell i aquí he cantat concerts, aquí vaig fer un dels meus primers concerts amb orquestra, el vam fer aquí, ja fa sobre l'any 91, era una gala lírica. La veritat és que potser de vegades he cantat menys del que a mi m'hagués agradat, però és un lloc fantàstic que si la gent vol venir a passejar, ben cuidat. I l'únic que estaria bé que aquí en aquest auditori jo sempre reclamo que cada vegada hi tinguem més i més activitat, perquè forma part també de la història dels tarragonins i sota aquestes muralles impressionants i que també formen part absolutament de la meva vida.